plagues, de canvi climàtic, de les obligacions de les administracions, del temido mosquito tigre que se ha extendido por toda la ciudad, de protestas vecinales por todos los barrios, en especial en el Marítimo, por este tema. Habla de que estas protestas no se han atendido por el ayuntamiento. Parla de que existe un azote de plagas no solo de mosquitos, sino de ratas, cucarachas i hormigues. I acaba fent unes propostes que acaba de llegir, d'acord amb aquest preàmbul, les quals se m'han avisat tenint en compte un informe de la secció de salut veterinària del Servei de Sanitat Municipal. En primer lloc passaré a llegir l'informe i en acabant el comentaré breument per a parlar del sentit del nostre vot a la moció. El Servei de Salud, a la pregunta de que se intensifique el tratamiento de plagas en la zona del Marítimo, en especial dirigido a los mosquitos tigre, contesta: la campaña municipal de control de plagas del Ayuntamiento de Valencia ha estado actuando en vía pública, especialmente en la red de alcantarillado municipal, desde el 21 de abril hasta finales de mayo. Durante dicha campaña se tratan las trampas de la alcantarilla, efectuando tratamientos de ratización y desinsectación, desde hace más de tal manera que para el año 2017 ya se ha presupuestado dicho incremento. Las actuaciones, de forma inmediata, incluso en festivos y fines de semana, ya se hacen si la situación lo requiere. Bien, ¿y qué decimos en esta parte de la mesa? Pues decimos que nuestro vot serà negatiu a la moció presentada perquè la considerem una miqueta tendenciosa, infundamentada, arbitrària i fins i tot falsa. És tendenciosa en molts punts, però li assenyalaré el més fort. Li assenyalaré que se pretende manipular i sembrar una falsa alarma sobre malalties com la malària. Està infundamentada perquè, com ha quedat demostrat en l'escrit de Sanitat, la falta d'acció de l'administració no és tal. L'Ajuntament de València no sols ha intensificat el tractament en la xarxa del salt de llons o l'alcantarillado públic, sinó que ha invertit en pintures antiinsecticides especials de llarga durada i en prevenció. Xerrades, cartelleria, propaganda digital, publicitat estàtica, publicitat dinàmica. Jo així li he portat un dels cartells de la campanya i li he portat un altre dels consells que se li dona a la ciutadania per evitar, en la mesura del possible, tot això. Això està des del mes d'abril. En l'APP de l'Ajuntament també hi ha una alerta sanitària que jo puc rebre el mes de maig i així se'l dice per a que després vostè el puga consultar. Bé, estàvem parlant que en principi és arbitrària també, perquè segons el que diuen el ciutadà no seria atent, perquè no hi ha serveis per a fer-ho. Quan vostès saben, o haurien de saber, que n'hi ha serveis d'atenció ràpida en 48 hores que inclouen diversos possibles revifaments dels mosquits en algun punt, avisos que són considerats d'especial rellevància cas de protegir. I és falsa perquè no se coneixen protestes multitudinàries, com diuen vostès, per tota la ciutat, en especial en el Marítim, a causa del temut mosquit tigre. No vivim en una situació com en la que se trata de dibuixar la moció. Estem en una situació de control basat en l'actuació, en la prudència i en la prevenció. En resum, acabem. En resum, tot és millorable, encara que en aquest cas amb un estret marge, i entenem que pugui haver picadures, veïnat molest, perquè hagin vist alguna banderola o fins i tot algun roedor. Convidem al veïnat i associacions a que empren els mitjans a l'abast per comunicar incidències o participar en les campanyes de prevenció. Senyors del Partit Popular, les plagues són igual que algun populisme barat, difícils d'erradicar completament. Què més vol tenir, no?